bona vesprada a totes i a tots. Anem a presentar la Setmana de la Dona, que començarà el 3 de març, el diumenge, amb la carrera i finalitzarà el 7 de maig. Enguany sabeu que des de la Regidoria de Política d'Igualtat estem treballant per l'empoderament de la dona i en pro de l'equitat entre homes i dones durant tot l'any. Però ara anem a organitzar la Setmana de la Dona. La Setmana de la Dona que enguany du l'eslògan local, que és conjunt en l'Institut Gilabert de Centelles: deixem-nos créixer les ales i volem en llibertat per tot un cel d'esperança. És l'eslògan que hem ficat en el cartell. En aquest programa, a part de l'Ajuntament, també col·labora l'Associació de Dones per a la Igualtat de Nules, el Consell de la Dona i l'Institut Gilabert de Centelles. Bueno, jo el programa no vaig a dir-lo tot, evidentment, entonces vaig a ressaltar els actes més importants que se faran. El 4 de març, el dilluns se reunirà el jurat per a lliurar els prèmits del quart concurs de relat curt Dia de les Dones, de 8 de març, Dia de les Dones. Enguany la participació ha sigut molt elevada. Crec que n'hi ha 24 i 25 relats. Aleshores, també agrair a tots els escriptors i escriptores que han participat i que donen importància a lo que és ressaltar l'empoderament de les dones. Després, el dimarts, 5 de març, se farà l'homenatge a les dues dones més grans de Nules, que en aquest cas són la senyora Carmen Goyard Oliver i la senyora Maria Gràcia Vicent Ferrer. Se farà un homenatge en el qual la corporació municipal i el Consell de la Dona anirem a felicitar aquestes dues dones. Després també hi ha el 6 de març, se farà la concentració, a les 5 la concentració a la plaça i anirem a fer l'ofrena a la plaça de l'escultura de la dona treballadora que n'hi ha al mercat. Després, tot seguit, al Teatre Casar, se farà la concessió de la Signa d'Or a les dues dones representatives de la localitat que enguany recau en Encarna Martí Gavaldà, en agraïment a la seva trajectòria professional, dedicació i treball, i també a Irene Aguilar Lagarda també per la seva trajectòria laboral. A continuació, lliurarem els prèmits del quart concurs de relat literari, 8 de març, Dia Internacional de les Dones, i tot seguit gaudirem d'una actuació, d'una improverso, d'una lectura dramatitzada, improversos, veus en la sombra, que serà acompanyada de dansa directa, i al finalitzar hi haurà una picaeta davant del Teatre del Casar. Ja el 6 de març, a les 10:50, hi haurà una inauguració en l'Institut Gilabert de Centelles de l'exposició a càrrec de la coordinadora de la Fundació d'Autonomia, Dones i Discapacitat. I el 7 de març, a les 11 hores, a l'IE Gilabert de Centelles, es farà la inauguració d'un fotoreclam. Els alumnes han pintat unes sales, han pintat un mural fora a l'Avinguda Margarida de Santa Cruz, en la paret, i se farà la presentació d'aquest mural, i també se farà el fotocol per a tot el món que vulgui fer-se fotos, que se faci fotos. I a les 12 en la plaça se farà la lectura del manifest. La lectura del manifest serà la declaració institucional que se va aprovar ahir en el plenari i que ve des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. I el dia 8 de març, Dia Internacional de les Dones, enguany no se farà res per respectar la vaga feminista que està convocada a tot l'estat espanyol i també a nivell mundial. Aleshores, enguany, el Consell de la Dona va decidir que no se farà res perquè la gent que volguera, les persones, les dones, perquè són una vaga de dones, que volguera fer vaga, que tinguera l'oportunitat i el dret de fer vaga.
El dia 9 de març per la vesprà el Museu de Medallística també se fa feminista, també se fa jocs, s'ha de fer una activitat lúdica, jocs i oficis sense gènere per a xiquets d'hora 12 anys, des de les 5:30 fins a les 9:30, i per l'esprada al Teatre Alcàsser, organitzat per la Regidoria de Cultura, també hi ha una sessió de teatre, Segaremos Tigre en tacón, de la compañía al Teatro de Contrahecho. Y ya el 14 de març, a les 5:30 de la vesprada, a la Biblioteca Municipal, José Vicente Félix Montlleó, hi haurà una xerrada amb Patricia Campos Domenech, la primera dona piloto de l'estat espanyol, i la esportista local Elena Arjona Vinuesa, que parlaran d'un projecte que presenta Patricia Campos que se diu Superat, que és un esdeveniment inspiracional per a visibilitzar la figura de la dona a través de l'esport i la paraula. I després, a les 7 de la vesprada, en el camp de futbol, hi haurà un partit de futbol que també estarà tot organitzat per l'Ajuntament i Patricia Campos Domenech, en el qual jugaran els 2 equips femenins, regalarem una samarreta a cada persona, a cada dona que participe, i també facilitarem nosaltres el cartell i el lloc on se poden inscriure per a participar en aquest projecte. I el 13 de març hi ha una excursió a Montanejos, només per a dones, perquè estem commemorant, reivindicant el Dia de les Dones Treballadores, i després del dinar, de finalitzar, enguany no se farà un tapercer com se feia anteriorment, sinó que farem una actuació també d'uns monologuistes que se diuen amortajados, que són un conjunt de situacions on es treballa la relació entre homes i dones. I el guió i direcció és de Patricia Sonrosa, que és una activista per els drets de les dones i la lluita activa contra la violència de gènere. N'hi ha que dir que ja n'hi ha 80 dones apuntades per a aquesta excursió, i també de valorar la participació que tenen les dones en quan organitzem actes per a reivindicar el seu empoderament i la seva importància, que la tenen en totes les esferes, totes les esferes tant social, política, econòmica, totes les esferes de la societat. I per finalitzar, el dia 22 de març, el dia 22 de març, en la Biblioteca Municipal farem la presentació de la nova novel·la, la tercera novel·la de Mónica Mira, la periodista escriptora local, Donde la vida nos lleve, que està ambientada en Peñíscola, la Vilavella i la Vall d'Uxó. A part de la presentació que farà Mònica, també hi ha una exposició de fotografia de Fran Ortiz, dels llocs on ella s'ha inspirat per a fer la novel·la. I ja el 13 d'abril també n'hi haurà en la plaça la primera fira de dones. La primera fira de dones que se titula Amb les mans de les dones i està organitzada per l'Associació de Dones d'Igualtat de Nules. A part de tot això, durant el mes de febrer i de març, en col·laboració amb l'Institut i la Vall de Centelles, s'està fent contaconte de coeducació en igualtat en totes les escoles infantils dels Gorriones i també en totes les escoles en infantil, en primer, segon i tercer d'infantil. Jo també des d'ací vull agrair la col·laboració a l'Institut i la Vall de Centelles, al Consell de la Dona i a totes les associacions que s'han ficat en contacte en aquesta regidoria per a participar i fer un programa com el que s'ha fet enguany.